El 2012, Ronçana Comerç Actiu va organitzar la segona edició de les Masies Vives. Més de 600 persones van visitar una vintena de cases de pagès i els molins que es proposaven o van participar en algunes de les activitats paral·leles. Molins com el de Can Barbany, conservat en perfectes condicions i que va funcionar fins a mitjans del segle XX, o cases com Can Burg, al Rieral, que guardava un petit museu amb regust agrari. Van obrir les portes als santaolaliencs, però també a persones que arribaven des de la resta de la comarca, de l'Altre Vallès o de Barcelona. Aquesta ha estat només una de les activitats que Ronçana Comerç Actiu ha organitzat durant els seus 15 anys, que acabarà de celebrar a la tardor. Sempre amb la mirada posada en els socis i en fomentar el comerç de proximitat. Durant aquests darrers 15 anys nosaltres estem molt contents de la projecció que ha tingut l'associació, ja que cada vegada som més socis. Els socis creiem que estan contents perquè ens ho fan arribar. Les accions que fem a la gent els hi agrada, ens feliciten per elles i com a Junta estem molt contents de la implicació que tenim dels nostres socis. Ara mateix l'entitat disposa de 80 associats. Lluny queden els 30 amb què Ronçana Comerç Actiu va començar la seva singladura amb una trobada fundacional a la fàbrica, que va aprovar els estatuts, i la primera junta que va presidir Esteve Maspons. Eren temps on encara les xarxes socials no estaven tan a l'ordre del dia com ara. Per això, aquests dies, Ronçana Comerç Actiu aprofita el seu perfil d'Instagram per repassar les activitats que ha dut a terme en aquests 15 anys. Ben conegudes són campanyes com les de Nadal o les dels vals de descompte, el Quinto Solidari, les botigues al carrer, la ruta del Pinxo, el suport de diverses iniciatives culturals i d'entitats del poble o la coorganització dels Premis Tardor. Aquest últim any i mig, però, Ronçana Comerç Actiu ha hagut de fer front a una pandèmia amb què també ha volgut estar al costat de tots els socis. El botiguer associat ha pogut trobar recolzament dintre del que és l'associació amb dubtes que ha pogut tenir. Estem en contacte amb PIMEC, que la PIMEC directament ha pogut passar consultes a la Generalitat i el que és la via de gestió ha sigut molt ràpida. Nosaltres creiem que això ja no és només celebracions, sortejos, actes, sinó a nivell pràctic, el botiguer jo crec que l'associació els hi serveix. Un aniversari en temps de Covid que no desllueix la tasca que ha dut a terme l'associació que es va crear a la tardor de l'any 2005. Tot plegat a partir d'un pla de dinamització del comerç local que l'Ajuntament va posar en marxa 10 mesos abans, en col·laboració de la Diputació de Barcelona.